Una peça d'automòbil, un interruptor per a una llar o un parallamps són objectes amb utilitats diferents però que tenen una cosa en comú. Tots ells han necessitat un procés de fabricació industrial i cada cop la indústria necessita de tecnologies més precises i avançades. És per això que des de fa 17 anys existeix la Fundació CIM, un centre impulsat per la Universitat Politècnica i el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya que ajuda les empreses a afrontar els nous reptes en la fabricació industrial. Ara la Fundació ha ampliat les seves instal·lacions i ha renovat part de la seva maquinària. Una inversió de 700.000 euros finançada pel govern espanyol que serveix per demostrar que la indústria segueix sent un sector important a Catalunya. La indústria en Catalunya sempre havia sido puntera, sempre havia destacat i ara últimament parece que no esté de moda, que hi ha altres tecnologies, però sigue estando ahí, en la industria catalana sigue teniendo procesos, digamos, que a nivel mundial incluso algunas multinacionales tienen aquí su centro especializado, ¿no?, en determinado tipo de fabricación porque el know-how está aquí. Entre els projectes de la Fundació destaca un treball per a les bodegues Torres de Vilafranca. A través de la millora dels anomenats colls d'ampolla s'ha aconseguit augmentar un 50% la productivitat en l'embotellat de vins.